tercer sector social és un sector d'activitat que aglutina totes les entitats amb iniciativa social, sense ànim de lucre i amb vocació pública, que el que volen és transformar la societat, fer una societat més justa a través dels serveis a la gestió de les persones. Cada vegada és més necessari incorporar persones en aquests serveis socials i trobem la falta de personal en aquest àmbit. Els perfils més buscats que tenim actualment són des d'educadors socials, tot el tema de monitoratge, també tenim tot el personal administratiu, personal tècnic, ja siguin coordinadors de projectes, coordinadors pedagògics. Persones psicòlogues, persones amb certificats de professionalitat d'atenció sociosanitària, especialment aquesta part per la dependència, per la gent gran, per la discapacitat, orientadors, prospectors laborals, prospectores laborals. N'hi ha molts pocs terapeutes ocupacionals. És un perfil que cada vegada serà més estès a les entitats amb discapacitat. Hi ha els perfils d'assistència personal i els de sempre, fisioteràpia, logopèdia i tots aquests. A l'àmbit de residència i gent gran, el perfil que estem buscant i fent recerca majoritàriament és el perfil sanitari i el perfil d'equip cuidador. Els perfils transversals que busquem a l'entitat són dels diversos departaments que nosaltres en diem, des del de finances, com podrien ser comptables, persones per recursos humans, persones per l'equip de màrqueting o de comunicació, persones per l'equip de sistemes d'informàtica. En aquest moment estem treballant en nous projectes dintre de la innovació i estem buscant perfils que treballen una mica tot el que és la part de tecnologia digital. Les competències més demandades en el tercer sector tenen a veure amb una qüestió intrínseca de valors. Més que la formació, el que valorem sobretot és la implicació, la resiliència de les persones. La proximitat, la igualtat, el respecte, l'assertivitat. Flexibilitat, assertivitat, treball en equip i iniciativa. Oportunitats laborals es poden trobar a la majoria de plataformes que hi ha existents avui en dia de feina, com podria ser l'Infojobs, el Talent Club, l'Indeed, després també fent servir molt LinkedIn, també fent servir totes les que són les borses de centres d'estudis o de centres d'universitats, i ara mateix també fent servir la plataforma POTS, que ha sortit ara fa molt poquet, la plataforma del portal d'ocupació del tercer sector. Vivencial fem des de Marketplace a fent processos de jornades i fires. Les entitats, en general, les prestadores de servei, han de poder digitalitzar-se i a un ritme una mica més ràpid, perquè la pandèmia va posar a prova les entitats del tercer sector, que per cert van tenir moltíssima activitat perquè feien activitats de serveis essencials, però realment posar tota la informació al núvol, els accessos telemàtics a través del núvol, per exemple, és una qüestió sine qua non per totes les entitats.